Hola, ja tenim la ratafia embotellada, la que he fet aquest any. L'any passat la vaig fer per primera vegada i vaig participar en un taller a Santa Coloma Farners, amb la confraria de la ratafia. I la vam fer en base a aiguardent. I va sortir molt bona, però després s'hi ha d'afegir, després dels 40 dies de sol i serena, un xarop d'aigua i sucre. I jo no sé si no vaig fer prou bé, que va quedar força líquida i faltava una mica de cos, però era molt bona. I un amic meu la va fer directament en base a anís, anisat, i la vaig trobar prou bona. I aquest any tenia el dubte si feia la base anisat o la base aiguardent. Que he fet les dues coses, així sortiran de dubte, són quasi bé iguales. Aquesta és la d'aiguardent i la d'anisat. L'anisat, l'únic que hi ha les mateixes plantes, però amb aquesta no hi he posat l'anís estrellat, perquè ja tenia el licor d'anís. I amb l'altra, bueno, hi ha l'aigua i sucre. Doncs ara haurem d'esperar fins al desembre per provar-les i ja us diré quina és la que ha sortit més bona. Fins aleshores.